És diumenge i parlem de salut mental, un canal de Lila Loes. Actualitat en salut mental. Navarra ofereix un exemple de cap on pot avançar l'atenció en salut mental. El govern navarrès ha destacat aquesta setmana el canvi de paradigma en l'atenció a les persones amb trastorn mental greu, amb una aposta per la rehabilitació psicosocial, l'autonomia i la inclusió comunitària. Un exemple és el nou Centre de Rehabilitació Psicosocial Baztán, situat al barri de Sant Jorge, a Pamplona. El centre atén a 65 persones i busca que els usuaris no només disposin d'un espai on rebre atenció terapèutica, sinó que puguin utilitzar els recursos del mateix barri, com biblioteques, centres cívics o instal·lacions esportives, i així participar en la vida comunitària. El govern de Navarra destina més de 10,8 milions d'euros a aquestes polítiques de suport comunitari i xarxes de rehabilitació psicosocial. La proposta parteix d'una idea fonamental, passar d'un model basat en espais institucionals i allunyats de la comunitat a un model que afavoreixi l'autonomia, les relacions socials i la participació de les persones amb trastorn mental greu. Aquesta mirada permet entendre que demanar ajuda no és una falta de voluntat, sinó sovint una part imprescindible del procés de recuperació. El tractament pot requerir intervencions mèdiques, psicològiques i socials adaptades a cada persona i també pot requerir una comunitat que no exclogui. Comunicat del Col·legi Professionals de Sanitaris de Cadis. El 19 d'agost van publicar un comunicat en què alertaven d'una situació d'emergència sanitària, assistencial i humanitària a Ceuta i reclamaven més recursos humans, materials i organitzatius. Ceuta afronta una situació de creixent preocupació en salut mental, agreujada pels episodis migratoris recents i per un dèficit estructural de professionals de la psicologia clínica dins del sistema públic. Els episodis migratoris poden actuar com un factor d'estrès agut, tant per la població migrant, especialment els menors no acompanyats exposats a situacions de violència, desarrelament i risc, com per als professionals sanitaris, educatius i socials i de seguretat que intervenen en la resposta. Aquest context pot afavorir problemes com ansietat, depressió, trastorns del son i estrès posttraumàtic. El Col·legi Oficial de Psicologia de Ceuta, presidit per Dolores Escalante, alerta de la manca de recursos per donar resposta a la demanda assistencial. Aquesta situació pot provocar una major pressió sobre l'atenció primària i una dependència excessiva dels tractaments farmacològics. Els professionals també adverteixen que, com ja va passar després de la pandèmia de Covid-19, les conseqüències psicològiques d'una situació traumàtica poden manifestar-se amb retard, quan disminueix l'atenció inicial. Això podria generar un augment posterior de trastorns d'ansietat, depressió i altres problemes de salut mental. En definitiva, la manca d'inversió en salut mental pot acabar provocant un col·lapse en el sistema, amb conseqüències sanitàries, socials i econòmiques. Per això, el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Ceuta reclama reforçar urgentment les plantilles de professionals i apostar per una intervenció psicològica primerenca, especialment davant de situacions de vulnerabilitat i trauma. Inici del judici contra Meta. Als Estats Units ha començat el judici contra Meta, acusada d'haver dissenyat xarxes socials perjudicials per als menors. Meta Platforms és l'empresa matriu que agrupa diverses xarxes socials, aplicacions de missatgeria i tecnologies de realitat virtual més gran del món. El cas torna a obrir el debat sobre l'impacte que poden tenir les plataformes digitals en el benestar dels més joves i sobre fins a quin punt les empreses tecnològiques han d'assumir responsabilitats pels efectes dels seus productes. La qüestió és especialment rellevant quan parlem de salut mental infantil i adolescent. En aquesta conversa, el doctor Vieta, cap del Servei de Psiquiatria i Psicologia de l'Hospital Clínic de Barcelona, aprofundeix precisament en la necessitat de desmuntar l'estigma que redueix les patologies mentals a una feblesa moral o a una falta d'interès, defensant l'abordatge científic i mèdic d'aquests trastorns. Encara existeix el prejudici que la salut mental depèn sobretot de la força de voluntat. Una idea especialment perjudicial perquè converteix el patiment en una qüestió moral. Si una persona no millora, sembla que simplement no s'hi esforça prou. Però la realitat és molt més complexa. Trastorns com la depressió o el trastorn bipolar impliquen factors neurobiològics que poden alterar l'energia, la motivació i el funcionament cerebral. Un estudi publicat en Nature Genetics
ha identificat per primera vegada 11 regions del genoma i 9 gens associats al trastorn límit de la personalitat. La recerca, que ha analitzat dades de 27 estudis de 14 països, estima que les variants genètiques comunes explicarien aproximadament un 17% de la susceptibilitat al trastorn. En l'estudi hi ha participat el grup de recerca genètica i ambient en psiquiatria CAP de l'Hospital Universitari Institut Pere Mata, l'IRB CatSud, la URB i el CiberSam, amb una de les cohorts independents que han permès confirmar els resultats. La investigació també ha detectat coincidències genètiques entre el TLP i altres trastorns mentals, especialment la depressió, el TEP i el TDAH, així com problemes de salut física com l'obesitat, la diabetis tipus 2 i la hipertensió. Els investigadors remarquen que els resultats no permeten predir el risc individual ni diagnosticar el trastorn, però obren una nova via per comprendre'n les bases biològiques i avançar en futurs tractaments. Segons Elisabet Vilella, aquests resultats poden contribuir també a reduir l'estigma associat al TLP. És a dir, que la salut mental està condicionada per molts factors, com ara els recursos dels quals disposem, sanitaris, la tecnologia, la part genètica. O sigui, realment hi ha un ventall ampli de factors que influencien en la salut mental. I bé, després d'haver repassat aquestes notícies de la setmana, dono pas a la monodosi d'avui, que és molt breu, avui sí que és molt breu, ho dic de debò, i la psiquiatra Alba Valiente ens parlarà dels pensaments intrusius. Així que no us ho perdeu. Vinga, fins diumenge. Monodosi, pensaments intrusius. Els pensaments intrusius són pensaments que de cop i volta ens apareixen en la nostra ment amb la sensació de que no controlem i que solen tenir contingut desagradable o que es repeteix i que no podem controlar. Són molt freqüents, habitualment quasi diré totes les persones els pateixen en algun moment o els poden patir, però el que és important és quan aquests pensaments es fan recurrents i tenen interferència en la nostra vida diària, en el nostre dia a dia, en la nostra funcionalitat, és quan potser hauríem de consultar o intentar entendre si podria estar passant alguna cosa més que no uns pensaments intrusius i ja està. Els pensaments intrusius, com ja hem explicat, són idees, imatges o fins i tot impulsos que repeteixen, no? I que apareixen de manera involuntària sense que nosaltres puguem controlar. Molt sovint són desagradables i a vegades fins i tot van en contra dels nostres valors, no? I com ja hem dit també la majoria de persones en tenen de tant en tant. Doncs això ho podem lligar amb les rumiacions. Les rumiacions són com el que en llenguatge col·loquial es coneix com els bucles, no? Per tant, les rumiacions són com pensaments que ciclen, no? En el que tu dones voltes al voltant d'aquests. I el problema és que acostumen a anar associats a un malestar, no? Jo no vull estar dins d'aquest bucle i en canvi el meu cervell és com si anés per lliure i entra aquí. I els pensaments intrusius els pensaments obsessius són pensaments intrusius que es repeteixen persistentment i que a més generen un marcat malestar i que té una interferència, no? En la vida diària, en el funcionament habitual de les persones. I aquests són els que formen part del trastorn obsessiu-compulsiu, no? I que aquesta obsessió genera aquest pensament, aquesta obsessió genera un acte que és el que es coneix com a compulsió, no? Que és el que ens permet disminuir aquesta ansietat, però que torna a reaparèixer en el context d'un trastorn obsessiu-compulsiu. Com podem combatre aquests pensaments obsessius, aquestes rumiacions fins i tot, no? És molt important donar-li el lloc que tenen, no? Que és que ens hem de repetir que són un pensament, no? Que un pensament no és una realitat i també és molt important com evitar lluitar contra aquest pensament, no? És a dir, jo tinc aquest pensament no és una realitat i no puc fer res perquè marxi, simplement que formi part de mi i per si sol no deixar-lo com escapar. També és important l'atenció plena, la respiració conscient. Hi ha tècniques que els psicòlegs, de fet, us podrien il·lustrar molt millor que jo,
Sí que és veritat que hi ha tractament farmacològic que pot anar bé quan aquestes tècniques prèvies fallen o en cas d'obsessions molt invalidants i que també ens podrem beneficiar de tractament farmacològic. Jo, a la pregunta de quan cal buscar ajuda, jo penso que quan hi ha un malestar que a més persisteix en el temps o quan hi ha una interferència en el dia a dia de les persones que tenen pensaments obsessius o pensaments fins i tot intrusius, jo crec que val la pena consultar algun professional de salut mental per tal que ens guiï, ens orienti i ens pugui ajudar si ens convé.